Bon dia a totes i a tots. Jo soc na Lucía, som la persona referent del programa obert de Serenat. I avui estem en una nova edició d'Obert a Casa. I el que farem serà un Comecocos i ho lligarem amb el dia 8 de març. Sabíeu vosaltres que fins 1933 a Espanya les dones no van poder votar? Sabíeu que encara n'hi ha nines que no les deixen anar a l'escola? Sabíeu que hi ha dones que cobren manco per fer la mateixa feina que altres homes? Sabíeu que a la majoria de les famílies les tasques de la llar i de cures les assumeixen les dones? Per tots aquests motius i per molt més, celebrem el dia 8 de març, Dia Internacional de les Dones, per poder continuar lluitant per canviar la nostra societat i a nosaltres com a persones per aconseguir la igualtat entre homes i dones. Llavors, per celebrar aquest dia i fer un taller a casa que ens entretengui molt, hem pensat fer un Comecocos amb dones referents, dones que van fer coses importants en el passat. Llavors, en la publicació trobareu aquesta fua on surten algunes dones molt importants de la història de la humanitat. Per exemple, tenim aquí a Clara Campoamor, que és la dona que va aconseguir que les dones poguessin votar a Espanya. Tenim també en aquest Comecocos a Marie Curie, que com sabeu és una científica molt important que va fer molt de descobriments. Tenim també a Carmen Conde, que és una escritora espanyola molt important. I després tenim també a Hipàtia d'Alejandria, que va ser una científica molt important i es creu que va ser la primera persona que se va donar compte que la Terra girava entorn al Sol. Llavors, amb aquesta fua, la retalleu fent un quadrat i vos quedarà així. És molt fàcil. Vos quedarà aquesta fueta. Llavors, per fer un Comecocos se fa de la següent manera. Agafa el meu quadrat, el posa damunt la taula i el doblego així, que quedi ben igual de per tot. I amb aquest ditat faig així. Llavors, ja he fet el dobleg, sempre molt important, si fèiem amb una fua que tingui ja les imatges impreses, hem de posar les imatges cap endafora, d'acord? Llavors, hem fet aquest dobleg perquè me serveixi de guia, aquest d'aquí enmig. I començo a fer paquetitos. Agafo la punta i la duc en el centre. Agafo l'altra punta i la duc en el centre. La tercera punta va també en el centre. I sempre, si voleu i ho necessiteu, pitjau aquí perquè el paper ja sabeu que de vegades fa el que vol. I la darrera punteta la fico aquí i ja està. Què més he de fer? Ara torno a girar i torno a fer les puntetes. Una punteta aquí, l'altra punteta la torno a dur al centre, ja duim dues. Veus que queden els números per de dins? Agafo la tercera punteta, la fico aquí, ja estem a punt d'acabar, pitjam perquè el paper faci el que volem i fem la darrera punta en el centre. I ja ho tenim quasi fet. Quan tenim això, doblegam per la meitat dues vegades. Una vegada així, tornem a obrir i tornem a pitjar de l'altra banda. I ja tenim el nostre Comecocos que ens servirà per poder conèixer a més dones aquest 8 de març que cau aquest any en dilluns. Llavors, fiqueu els ditats, teniu aquí a les 4 dones de les que han xerrat i ja podeu jugar. Quin número triau? Els 2. 1, 2. I d'aquí quin número triau? El 6. Vinga, el 6. I en aquesta fua, en aquest material que vos hem mostrat en el principi, tenim una pregunta per continuar aprenent sobre les dones. I ens demanen, ¿quién consiguió el sufragio femenino en España? Sufragio vol dir que la gent pugui votar.
Pues abans vos ho hem explicat, na Clara Campoamor. Si vos agrada aquesta fua però voleu fer més coses, ho podeu fer també amb una fua en blanc. I tindríeu el mateix comecocos que vosaltres podríeu decorar amb les dones importants que conegueu o en el que vosaltres vulgueu. Podríeu jugar i podríeu decorar tant per aquí de dins, per aquí de fora, perdoneu, com per aquí de dins, com a baix. I podríeu escriure nom de dones, professions que les dones també poden exercir o qualsevol cosa que vos agradi. A més d'aquestes dones, vos proposam altres noms de dones que en el món estan fent coses per protegir la terra. Per exemple, tenim a Vandana Shiva, que és una dona de la Índia que fa molta feina i s'esforça moltíssim per protegir l'ecologia del seu país, la Índia. Tenim també a Wangari Maathai, que és la primera dona africana que va ser Premi Nobel de la Pau. I ella lluita per les dones, per l'ecologia i perquè la gent del seu país estigui bé. I també tenim, per exemple, a Greta Thunberg, que vosaltres la coneixeu, una atleta molt joveneta, que és la persona que va impulsar el Fridays for Future, que és aquestes accions que fan els joves per tal de que aprenguem a protegir la terra i a ser ecologistes. I aquest ha estat el taller d'avui. Esperem que us hagi agradat i que us faceu també a casa. Moltes gràcies, adeu!